Ens volen esquarterar la llengua, ens volen esquarterar com a classe treballadora que som, ens volen reprimir els nostres símbols nacionals. Però nosaltres no defallim. No defallim perquè nosaltres recordem una desfeta succeïda fa 300 anys. I això ens dona l'esperança, perquè l'11 de setembre celebrem una victòria. El que fem l'11 de setembre és esperar el dia de la victòria final, el dia que celebrarem la nostra independència. I això ho fem i demostrem dos models. A Espanya celebren el 12 d'octubre, celebren un genocidi, celebren la invasió. Nosaltres celebrem la resistència, la força de la gent que va defensar la ciutat de Barcelona, la força de la gent que va defensar el país. Fixeu-vos-hi, a Madrid celebren la seva diada nacional traient els tancs al carrer, traient l'exèrcit, traient la legió i mostrant la seva força. I nosaltres el que fem és treure la gent al carrer, fer ofrenes als nostres màrtirs i defensar la democràcia, la justícia i el nostre país. I això no és nou, i això no és només en les diades de cada país. Això ho fan també amb sentències judicials. Presenten sentències contra la voluntat d'un poble. Presenten els seus jutges corruptes contra la voluntat majoritària d'un poble. Ho han fet recurrentment, ho han fet amb les eleccions, ho han fet amb la llengua, ho han fet amb l'Estatut i en faran moltes més. I malauradament, cada 11 de setembre hem d'estar emprenyats com a catalans perquè des de l'estat espanyol, dia rere dia, ens volen aniquilar com a poble. I per això hi som els joves, per això hi som el jovent dels països catalans, que no ens resignem, que no defallim, que volem seguir lluitant per fer d'aquest país una terra lliure i justa. Volem posar el model de democràcia, volem posar la justícia per davant. Aquí ens volen reprimir el català a l'escola i ho volen fer per 3 famílies. Al País Valencià, 125.000 persones demanen cada any poder fer educats en català i el Partit Popular no els hi fa cas i els tribunals encara els esperen. Al País Valencià ens treuen TV3 i prohibeixen la nostra llengua per esquarterar-nos com a país, per esquarterar la nostra nació i per esquarterar el nostre idioma. I els joves, la gent d'esquerra, tota la gent que ens estimem a aquest país, no ho permetrem. Com a joves ens correspon defensar aquest país, més que mai, i trencar tòpics. Els joves no ens quedem al sofà, els joves no passem de la política, els joves creiem en la política com a l'eina per transformar les coses. Hem heretat el país que tenim dels nostres pares, i no dubteu que els joves el volem fer millor, perquè per començar el farem lliure i el farem socialment just. Visca la terra!